La Cheperudeta. Oh Verge Maria, tu ens ajudes dia a dia. Creu en nosaltres com en Jesús i del teu amor farem un bon ús. Poema a la Mare de Déu dels Desemparats. El segon diumenge de maig celebrem la Mare de Déu dels Desemparats. És la festivitat de la patrona de València ciutat. Els valencians l'anomenem la Cheperudeta, per la seva posició encorbadeta. Desperta grans devocions i li dediquem moltes oracions. Amb un tapís de flors es decora un altar, que davant de la basílica es sol posar. Així té lloc la missa d'infants i a continuació es procedeix el trasllat. Nuestra Madre. Oh Madre de Dios, que siempre nos cuidas, oh Señora mía, que siempre nos amas. Enséñanos como a tu Hijo, porque Él fue quien nos bendijo. Vengo a rezarte con piedad, para que todos te amemos como yo te amo. Así que empieza la esperanza, porque hoy acaba la destemplanza. Detrás de tu bella cara hay una dulce alma, y cuando estamos perdidos tú nos buscarás, ya que todo lo tomarás con calma. Poesía en el mes de María. María, tú eres madre mía, la más guapa del mundo entero, y yo siempre te quiero y mi corazón te entrego. Gonzalo. La Madre de los Valencianos, Virgen de los Desamparados, Madre de los Valencianos, que acoges a todos los necesitados. Un virus nos ha alejado de esa sonrisa tierna y no podemos ir a verte, Maridehueta. Aquí estamos tus hijos, que venimos a pedirte que cuides de nosotros sin rendirte. Los mayores no se creen lo que está pasando y los solos que los está dejando. Mare de Déu dels Desemparats, la nostra Cheperudeta, patrona de tots els valencians i valencianes, la nostra mareta, plena de floretes, al treure't al carrer. Brilles al passar en volandes, pels carrers de València, en les finestres i balcons, tirant pètals de flors a borbollons. Eres la llum, és l'alegria, escoltant el teu cant, tots a tu et volem pregar. Visca la Mare de Déu dels Desemparats. La nostra Salvadora. Viva la Verge Maria, viva la Verge dels Desemparats, que amb els seus ulls dolçosos ens dona pau. Verge Nies, Mare nostra també, i mira de fidelitat també és. Ara faig aquest poema per dir lo bona qui eres, que amb la teua fe vas ser Mare de Déu. I ara ens dones el teu cor d'or, amb molt amor, per cuidar de tots els que viuen en aquest món. Verge Maria, Reina del cel, sempre els nostres pecats perdones. Ara hem de dir-te, gràcies per tot el que has fet. Sempre valdràs or per a nosaltres. Poesía a María. María, eres la més bonica. Tens a Jesús en les teues mans i a nosaltres en el teu cor. Maria, jo sé que ens vols molt, que ens cuides i ens lleves del mal. Mare de Déu, volguda Mare de Déu, sincera i sense pecat, quan et recem a tu, sempre alcem la veu. Tots junts coordinats i sincers et roguem, mentre tu ens escoltes atenta i ens perdones quan recem. El teu vestit blanc simbolitza el teu amor, ja que sempre està lluent i brillant. Volguda Mare de Déu, per molt mal que ho fem, tu i Jesús sempre ens perdoneu. Oh Madre de Dios, mi corazón es todo tuyo y está lleno de amor. Eres la madre más bonita, más dulce y la más bella que tu Hijo Jesús nos dejó. Te quiero, Virgen María, desde el fondo de mi corazón. Hola, vaig a llegir-vos el poema de la Verge dels Desemparats. Es diu La Cheperudeta. El segon diumenge de maig passa la patrona de la ciutat.
Tot el món l'adora com una angeleta amb corona. Disfrutarem d'eixe dia amb tota la família. I totes les flors estan ben boniques de roig i blanc. A veure la mascleta anem com si fórem xiquets menudets. La Xeperudeta a la iglesia va per a veure els seus convidats. Espero que us hagi agradat. Mare de Déu dels desemparats, ens dones alegria rodejada de tantes flors, et portem al nostre cor. Al arribar la primavera floreix una nova era, gran regal que la Verge em deixa. La nostra mareta valerosa i amorosa que transforma la nostra amargor amb ànims i actes d'amor. Bonica primavera que floreix la nostra entrega. Que bona eres, Maria, que a mi em dones alegria. Orgullosa de la nostra mareta quan el vegem la teua careta. Visca la nostra Xeperudeta. Verge dels desemparats, oh Mare de Déu, oh Verge Maria, cuida de nosaltres de nit i de dia. Visca la Mare de Déu. Verge Maria, Mare nostra, bonica i preciosa, cuida a tot el món amb el teu amor i mostra el camí als teus fills. Estimada Mare de Déu dels desemparats, tu ens protegeixes baix el teu mant. Patrona dels valencians, t'estimem amb tot el nostre cor. Per al meu fill, ningú més coneixerà la força i el poder del meu amor per tu. Després de tot, ets l'única que coneix com sona. El meu cor per dins. La Mare de Déu dels desemparats. Visca, visca, visca la Xeperudeta. Hola Fernando, te voy a enseñar la poesía de la Virgen María. Madre de Dios, Virgen María, Madre de Dios, de los niños y de todos. Eres como una estrella que alumbra mi camino y me guías hacia tu Hijo Jesús. Aunque no te vea, te siento en mi corazón. Nunca dejes de alumbrar mi corazón, Virgen María. Adiós, Fernando. Reina del poble valencià, dolça Xeperudeta, este any no podem portar-te flors, el portem en el cor. La nostra Verge, Verge tan bona, Verge Nostra Senyora, vostè és l'única que ens ajuda en tot. Verge ens lleva l'enuig que cuida a la ciutat del mal i porta la felicitat. Mare de Déu dels desemparats, Verge guapa i bonica, Mare de tots els valencians, no ens deixes desemparats en tot el que està passant. Que acabe prompte tot aquest mal, que dia a dia estem demanant. A tu, Mareta, que et volem tant. Cuida'ns i tapa'ns en salut i alegria baix del teu mant. Tots desitgem. Ja. Estimada Verge Maria, amb aquesta poesia a mi m'agradaria donar-te gràcies per tot el que tinc en la vida. També gràcies et donaria perquè tinc una família que m'estima i m'acompanya cada dia de la vida. A la Verge més bonica, a la nostra Xeperudeta, que es mira des del cel, que bonica la seva careta, amb el seu llarg cabell. Mare dels desemparats, que eres bonica i sabuda, i per tots els valencians la Verge més volguda. Avui celebrem el teu dia, Mare de tots els valencians, i cridem amb alegria, visca la Verge dels desemparats.
Bona nit. Vaig a recitar-los una poesia a la Mare de Déu dels Desemparats. Oh benvolguda Maria, tu que sempre ens vols mirar el nostre cor. Ara estem tristos, Mareta, per tot això que està passant. Els teus fills et necessiten més que mai. Jo els demane, Mare Nostra, que t'apiades de nosaltres. Tu, Mare bonica, geperudeta dels desemparats, no t'olvides de nosaltres i tingues ús sempre al teu costat. Espero que us hagi agradat. Adéu, bona nit.